Estan sonats. Aquests de Moià estan com una cabra. Tranquil. Vístete. Vinga, va. Algun dia ho puc deixar en fàcil. Epa, aquí. Adéu. Adéu. A torres de 2 minuts. És una bona idea, si més no a llarg termini o a mitjà termini, quan trobem les dates, perquè no foti tanta calor, perquè hòstia, també avui ha sigut... És l'únic que hi havia més o menys, que no hi havia gaire prou de moto. Hòstia, l'han enganxat! Sí que l'he enganxat. No cal que ho posis enllà, que això, Com que no? Aquí coses rares. Tio, sigues tirant, no? I què? Li fa vergonya, ha de fer així, fa que fica d'aquí. Mira, otro pa' YouTube! Otro pa' YouTube! Va, Josep. Fora-li que passava el no davant. Fa poc, fa poc. Va. Va, que ja estàs.
Anava a fondo, tio. Va, pues venim a lligar. Va, Josep! Háblalo, al lento. Aquest no ve, diu que ja venia a venir. Descalifica. Per perdre el temps deliberadament. Va! Tio, anem quemar la cama, tio. Ei! Ei, que t'ha fet! No, no, uau. Ah, vinga. Aquí ja està això. Va! Cago en Déu, això està malament, Marc? S'ha cucat algú aquí, Jo he entrat almenys entre els 3 primers. Hòstia, mira, al final quan m'has tret? I el temps no està bé, almenys això. Bueno, la pujadeta aquella... Ara et dic una cosa, s'ho mereix. Llavors basta. No, si és que ara dic, ara no va presentar. Demà. Llavors també ha de sortir. Molt bé. Era el primer, va. Per aconseguir això. Felicitats, tio. És petit punt. Molt bé, tio. Sempre que el portalet ha dit que es fa forrat i és de vidre, Vull dir que com el fotem a terra, gràcies. Ah!